Litoturia patrocina l'oratge. Les últimes hores de la primavera, les primeres hores de l'estiu han estat animades, potser massa animades. Ruixats, tronades, fortes ràfegues de vent, pluja, pedra. La veritat és que potser la pedra va ser el més negatiu, perquè a Rogles va fer molt de mal, en punts de la Canal de Navarrés, de la Ribera. Sembla que hi haurà moltes collites d'albercocs, de caquis que s'hauran vist afectades per eixa pedra i per la pluja caiguda ahir amb molta intensitat. De fet, si fem un ràpid repàs a les precipitacions acumulades en les últimes 24 hores, destaquem que al nord de la comunitat, a la zona de la comarca d'Esports, han caigut entre 10 i 12 litres, allà on més va ploure. Però sobretot hem de destacar la zona de la Canal de Navarrés, de la vall de Cofrents a Llora, punts de la Ribera, també de la Foia de Bunyol, o fins i tot de la Plana d'Útil Requena, on les pluges van ser molt intenses i localment acompanyades de pedra, sobretot la zona d'Énguera i també punts de la Ribera Alta. Ahir precipitacions que en alguns casos sobrepassaven els 60 litres per metre quadrat, en altres casos quedaven entre els 20 i els 30 litres i al seu voltant pluges de menys importància. Avui hem començat el dia encara amb alguns nuvolets en punts de la costa, però ràpidament s'ha imposat l'estabilitat, lluís el sol i pujaran les temperatures, tot i que les temperatures mínimes d'esta nit han baixat lleugerament, sobretot en zones del nord, de l'interior, del litoral de la meitat nord de la comunitat. Trobem temperatures 2-3 graus més baixes que les d'ahir, però encara s'han mantingut molt altes en punts de la costa i del sud de la comunitat. Destacar aquests 23 graus de Gandia o els 24 d'Altea, la Vila i Benidorm. A les capitals, temperatures de 21-22 graus i on més han baixat les temperatures ha sigut al nord de la comunitat, després de les tempestes, descens tèrmic, que ha deixat les temperatures en molts observatoris del nord i l'interior de la comunitat per davall dels 15 graus. Avui, un dia de sol, de calma, d'estabilitat, també més fresquet de matí, però temperatures més altes al centre del dia, temperatures que tocaran els 35 graus a les comarques més centrals, fins i tot es superaran i tocaran els 30 graus en punts de la costa. Demà divendres, un dia encara més calorós, especialment per la nit, pujaran les temperatures. Potser les màximes baixen lleugerament a la costa, on es notarà i deixarà sentir l'entrada de vents de gregal, deixant l'ambient més bascós, més humit, però amb temperatures lleugerament més baixes. I atenció al cap de setmana i l'inici de la pròxima setmana, perquè l'oratge serà estable, anticiclònic, calma, vents pràcticament encalmats i temperatures cada dia més altes. El cap de setmana, dissabte, les temperatures a les comarques més centrals pujaran fins als 37-38 graus. Diumenge s'acostaran als 40 graus i en punts de la costa temperatures que podran tocar perfectament els 32 o els 33 graus.